Són hores d'angoixa a l'Equador. Els equips de rescat s'afanyen a trobar supervivents del terratrèmol de Vall-les-Runes en una lluita contra el rellotge. Pedernales és una de les localitats costaneres més afectades i més properes al sisme. Aquest és el moment en què es localitza una dona en vida. Però davall el mateix edifici esfondrat, els sanitaris no poden reanimar un menor. I un pare plora desconsolat. Aquí tot és destrucció, com explica aquesta dona. Todo destruido, la mayoría de los edificios se han caído y demás, hay muchos muertos. Cap al sud, a Portoviejo, els supervivents demanen desesperadament ajuda a les autoritats per trobar els seus familiars. El president Correa ha elevat a més de 270 la xifra oficial de morts, però diu que encara augmentarà. Temo que esa cifra aumentará porque seguimos removiendo escombros, tenemos la esperanza de encontrar sobrevivientes, las primeras horas son cruciales. I més de 2.000 ferits que són atesos a hospitals improvisats. L'exèrcit ha mobilitzat 10.000 soldats i més de 4.500 policies i bombers participen en les tasques de rescat. Aquestes són imatges en un centre comercial del minut que va durar el terratrèmol d'una intensitat de 7,8. Milers de persones s'han quedat sense sostre i passen la nit com poden. A Manta, les carreteres han quedat així, cosa que dificulta l'arribada d'ajuda humanitària. Avui el president del Consell de Mallorca s'ha reunit amb el cònsol de l'Equador a Palma. A les illes viuen més de 15.000 equatorians. Yo lo que le pido a la gente que está aquí en Palma de Mallorca, mantener la tranquilidad del caso. Sabemos que con la naturaleza no se puede. El Consell enviarà 6 bombers i 2 comandaments especialitzats en rescat i també cans ensinistrats. El Fons Mallorquí de Solidaritat disposa d'una partida d'emergència de 100.000 euros per comprar i enviar material. El cònsol ara, a les properes hores, ens remetrà quines són aquelles coses que necessiten de manera urgent, si plantes potabilitzadores, si equips d'emergències, si farmacioles. A Madrid, l'Agència de Cooperació enviarà cap a l'Equador un avió amb plantes potabilitzadores d'aigua i ajuda humanitària. També hi partiran 50 efectius de la Unitat Militar d'Emergències.